Tingut tantíssima gent. No res, per començar, m'agradaria dir-vos fer-vos com una xicoteta introducció a lo que és el món de la dolçaina. Nosaltres encara érem un grup de gent molt joveneta, concretament 14 anys, i vam tirar endavant una entitat cultural que seria Ball de Dimonis de Vinaròs, entre un grupet de gent que en principi només se va dedicar, anava a fer només correfocs, però que poquet a poquet vam anar a l'Ajuntament a demanar subvencions, com quan comences qualsevol entitat cultural, i ens vam trobar que l'Ajuntament ens va oferir, concretament Juanito Boix, que era l'antic regidor d'aquí del poble de Cultura, ens va oferir, en comptes de donar diners, ens va oferir els nanos i gegants d'aquí de Vinaròs, i a canvi de dur-los, donar-nos uns dinerets per poder sufragar l'associació. D'allí va sortir la necessitat de que se toqués una altra vegada la dolçaina i el tabal per acompanyar els nanos i gegants d'aquí de Vinaròs. I això, i aleshores, nosaltres portant els nanos, sense crear cap colla ni res, vam ajuntar-nos un grup de gent que ens agradava la música i vam començar a tocar la dolçaina i el tabal. D'allò va quedar una cosa que va ser l'estima, diguéssim, pels instruments i per la música tradicional d'aquí del poble i del nostre país. Aleshores, els Dimonis van continuar fent coses a nivell de música de dolçaina i tabal i vam organitzar el que seria els aplecs de dolçaina, tabal i gralla, que avui en dia encara se continuen fent, tot i que ara han canviat de nom, ara és aplec d'instruments tradicionals. I no res, va quedar això, va quedar per una part l'aplec de dolçaina, tabal i gralla, per una altra part van quedar els xoglars, se va recuperar els xoglars, van tornar a sortir als carrers, a les festivitats dels carrers del poble, acompanyant els sants i acompanyant-los a missa i després de fer missa. I després també va... Aleshores, estàvem només, diguéssim, nosaltres tocant, quan de cop i volta, l'any 2000, vam tindre... Ens va tocar Salvador Oliver, que era el regidor de Cultura d'aleshores, i es va proposar que a l'Escola de Música de Vinaròs s'hi volien fer classes de dolçaina i tabal. Alguns de nosaltres ja fèiem classes, però no les fèiem a Vinaròs, ens va fer molta il·lusió i a partir d'allí va haver aquesta aposta política, nosaltres la vam recolzar i vam començar a fer classes aquí a l'Escola de Música de Vinaròs. I d'aquesta necessitat vam formar la colla de dolçaina i tabal. Quan ens vam veure fora de l'escola, la colla de dolçaina i tabal vam fer una escola de música tradicional que va tindre un xicotet, no va ser gran, va ser xicoteta, però que va ser la llaureta que després també va servir per a crear l'SMUBI. L'SMUBI són un grup d'escoles, un grup d'entitats culturals d'aquí del poble, totes amb alguna vinculació amb la música, que decidim fer una escola de música on s'oferisquen coses que no oferís l'altra escola. Molt bé. Aleshores, diguéssim que la colla de dolçaina i tabal, entre les fites importants que ha fet durant aquests 12 anys d'història, perquè va néixer l'any 2002, està, entre altres coses, això, la creació d'una escola de música. Després, nosaltres estem col·laborant ara en l'aplec i organitzant també l'aplec d'instruments tradicionals. Diguéssim que també hem sigut una colla pionera en quant a fer concerts de dolçaina i tabal i després també la nostra colla s'ha dedicat una mica a recuperar peces antigues, concretament les peces que estan al CD del Ball de Xoglars, i després també ens hem dedicat una mica a organitzar cursets per aprofundir l'estudi en la dolçaina i el tabal. Tot i que també vull dir una cosa, aquí no hem sigut fidedignes com devia ser abans. Vull dir, nosaltres hem fet la nostra interpretació, però que no exactament és com si tocava això ni molt menys ni ha sigut la nostra pretensió. La pretensió ha sigut aproximar-se poc. Després, clar, quan fas un CD, estàs tot un any assajant per treure aquest CD. I així vam fer. Les 18 peces que apareixen, algunes no perquè les canta Pere, però les altres vam estar. Ell també les va assajar, però les va assajar a casa. No va fer falta que les assagessin tots.
Després, una vegada gravés el CD, us vaig explicar això també un poc per la sonoritat que veureu del CD. Nosaltres quan vam gravar el CD teníem un dubte, nosaltres no ho sabíem, vam entrar a l'estudi i aleshores ens diuen, bueno, voleu comprimir la música o no voleu comprimir la música? I això què és comprimir la música? Comprimir la música se veu que és quan acabes de gravar un CD per pistes, que és com ho vam gravar nosaltres, la majoria de les peces, no totes, però la majoria, és a dir, per pistes vol dir agafa una primera veu, grava, agafa una segona veu, se grava,